Bon dia, Mossós! Bon dia. On hem vingut? Avui, després d'una setmana de paró, volem intentar tornar un poc a la normalitat i visitar els bars afectats. Sí, pensem que la millor forma que tenim de fer-ho és anar a visitar els llocs que han estat afectats i a poc van recuperant la normalitat. On hem vingut avui? Avui venim als Arcs en l'Alcúdia. Anem a veure com està. Anem a veure què tal va. Per a picar trauen una bona ensalada i cacaus fregits. Encara que també podeu demanar algun entrant com els seus xipirons arrebossats en un poc de maionesa, però sobretot vos recomanem tastar les seues croquetes de pernil casolanes, que estaven espectaculars. I ara sí, José ens porta els seus entrepans més característics. Vale, aquí tenim la revoltosa, que és un bocadillet que fem nosaltres, amb pechugueta rebozadeta al moment, un huevo revuelto i una salsa 4 quesos completament casera, ¿vale? Un entrepà contundent però equilibrat. Però aquí tenim la nostra estrella del peix, que és la braçadeta de mero, una base de mayonesa, pernilet, ceba caramelitzadeta, la ventresca del perador i picadillo. Una combinació extraordinària que vos recomanem molt tastar. També una altra estrella nostra, que és la carxofua, però en versió sense tempora de carxofa, ¿vale? En este caso hem utilitzat carabaseta i porta la terneneta, el pernilet, ceba caramelitzat, i la carabaseta. Vale, va. Un dels millors entrepans que tastarem eixe dia. I acabem en el seu supercremaet que elaboren en mel, llet condensada, essència de cremaet, cafè i espuma de llet per damunt. I en una copeta el licor truc que ja podeu trobar allí. Este esmorzar es troba en el restaurant Els Arcs de l'Alcúdia. Està bé. Bon dia, Mossós! Bon dia. Avui tornem a donar suport als bars afectats. Visitem el bar El Tàbic de Llombai. Au pagadís o què? Manuel Casillas, què? Per a picar trauen cacaus i una bona ensalada en productes del seu camp i en vinagre de quec. Encara que vos recomanem molt tastar els seus xipirons, que són uns dels millors que hem provat mai. Les seues croquetes casolanes, com la de rabo de bou, en reducció de Pedro Ximénez, o la seva croqueta de carn desfeta en feixuada brasilenya. Perquè tu vas a... Costa de alta categoria. Si encara no ho ha provat. Molt bo. Però sobretot vos recomanem tastar les seues coques, que elaboren en una massa molt peculiar en la que guanyen l'any passat el concurs d'oliva de la millor coca del món. Això és una caponata, un esgarret, ¿vale? Però que són les verdures del nostre hort, que és un formatge de tomat de cabra, tomata seca, tomata valenciana que és semideshidratada, que la fem nosaltres també, això és formatge fresc. La veritat que són un autèntic espectacle, com la seua carn a la brasa. Unes virutes d'entrecot, secreto, solomillo de cerdo, costillar i un poc de presa. Nosaltres ens quedem en l'entrecot, el secret i el costillar que està per així Rafa tastant-lo. Acabem l'esmorzar en uns postres casolans, en mermelada de guayaba, en el seu còctel de cremaet i en una copeta del licor truc. Este esmorzar es troba en el Tàbic de Llombai. Bon dia, Mossós! Bon dia. Avui on hem vingut? Avui seguim visitant llocs afectats per la dana i venim concretament al Xemesí. Avui s'acompanya Nando Durà, que va estar així ajudant al Xemesí i a més pobles. I fent una gran labor. I és que els nostres agricultors no dubtaren des del minut 1 en ajudar en tot el que pogueren. Sense que ningú ens en demanara, ens dedicarem en cos i ànima en els nostres tractors a retirar fang, cotxes i tot el que es ficarà per davant en els pobles més afectats. Jornades dures, des de bon matí fins ben entrada la nit. Forem herois sense capa, o això és el que ens han dit, els primers dies, quan encara així no apareixia ningú per a prestar ajuda en un escenari que pareixia bèl·lic. I res, anem a convidar-lo a almorzar. Vinga, va, ale, anem cap a dins. Visitem el Cachimo, que després de moltes setmanes de treball ja ha pogut reobrir i a poc intenta tornar a la normalitat. Per a picar trauen una ensaladeta i cacaus del collaret. I molt ràpidament, mentre xerràvem en Nando, es porten els seus entrepans més típics. Com el seu Daniel en pide pollastre, ceba, formatge de cabra i bacon. I per així tenim a Nando tastant el seu enracitor en tortilla francesa de pernil i formatge curat. I pareix que li agrada. També tastarem l'Andrea en creïlles a estendres, carn de cavall i un ou per damunt. Dios! Un dels entrepans que més demanen allí. I per així tenim a Pelayo tastant el seu Rafa. Acabem l'esmorzar en un bon cremaet i en una copeta de truc. Este esmorzar es troba en el bar Cachimo d'Algemesí. Bon dia, Mossós! Avui continuem visitant els bars afectats per la dana. I venim a Beniparrell, a un dels llocs que més ens ha agradat de sempre.
Per a picar trauen cacaus i unes bones olives xafades. Però també podeu demanar algun entrant, com les seues lleteroles en una salsa trufada, que la veritat que estaven brutals. I per així un robotet ens arrima els seus bocadillos, fets en un pa espectacular del forn del poble, que també li podeu afegir pernil acabat de tallar. El robot ajuda als cambrers a portar el menjar des del final de la cuina fins a la sala. Hem d'estar molt agraïts que hagin pogut tornar a obrir perquè els seus entrepans són una autèntica meravella. Però sobretot ens quedem en el seu pla de rabo de bou entre illes i ous, que per així està Núria tastant. Acabem en un bon cremaer i en una copeta de truc. Este esmorzar es troba en la Puerta de Hierro de Beniparrell. Bon dia, Bon dia. Hem vingut a Picanya, una de les zones més afectades per apoyar l'hostaleria local. A veure si amor sembla l'exèrcit. Apa, dits. Així podeu veure la seva carta. De gasto per a picar trauen olives i cacaus. Per això vos recomanem molt tastar algun dels seus entrants, com la seva orella de porc supercruixent o els seus calamars arrebossats. Tots els seus entrepans els elaboren en un pa de forn extraordinari, com el de creïlles en galta de porc en la seva salsa, que així està Pelayo pegant limós. O el de salsa de formatge Roquefort en creïlles i rellom de porc, que va ser un dels que més ens va agradar. També tastarem un quedulla salsa cheddar, cogombreig o pepinillos, carn desfeta i un ou per damunt. Una combinació un poc arriesgada. I per així tenim aquí que fent un dels millors cremaers que hem tastat enguany i digne de competir al concurs del millor cremaer del món. I acabem en una copeta del licor truc. Este esmorzar es troba al restaurant La Manivela de Picanya.